La pneumònia és la primera causa de mortalitat infantil al món. Saber si un nen té la malaltia és complicat als països amb menys recursos. Ara com ara, per diagnosticar-la, es fa servir un cronòmetre amb el qual es compta la freqüència de les respiracions en un minut. Per millorar el diagnòstic, des d'UNICEF estan provant dispositius tecnològics com aquest per fer-ho més fàcil als voluntaris. It's very simple, only 2-3 buttons, and can be used theoretically by the lowest level health workers, whether they can read or not, and we'll be able to give them a final count of the breath rate, as well as tell them if it's too fast for the age group or not. UNICEF també utilitza tecnologia més quotidiana per detectar problemes sobre el terreny, com en el projecte U-Report. Ha repartit telèfons mòbils senzills a 3 milions de nens de diversos països en vies de desenvolupament perquè els informin del que passa a les seves poblacions. And we're able to ask a question about life in the country, about, do you see the leaves on your banana tree turning yellow, which is a sign of plague? We're able to get back responses from hundreds of thousands of kids in minutes and map them. And suddenly you can see where there's a banana plague or a disease. Sovint, les solucions més bones als problemes humanitaris neixen dins la mateixa població i s'acudeixen a algú que els pateix. UNICEF considera que és especialment important donar suport als locals perquè siguin ells qui tirin endavant aquestes solucions. Amb aquesta voluntat, l'organització ha impulsat projectes com el d'un aparell d'audició de baix cost que es recarrega amb energia solar. L'ha ideat un noi de Zimbàbue. No és enginyer, però s'ha adonat dels problemes auditius que afecten una part important del seu país. Altres projectes d'innovació sorgeixen en entorns de guerra. Alguns reben l'assessorament a través de Skype d'un emprenedor que es va veure obligat a marxar de Síria, Hani Tarabici. Limitations usually are really the things that drive innovation. So people in Damascus or in Syria, they have so many limitations, and this is what's driving their innovation for different solutions in order to live in those conditions. Són projectes molt necessaris per a aquestes poblacions que no poden accedir a serveis bàsics com, per exemple, l'educació. Amb aquest ordinador de baix cost, els nens refugiats al Líban i que han hagut de deixar l'escola es poden iniciar en la programació i crear els seus propis jocs. Un altre exemple de la manera com UNICEF recorre la tecnologia per ajudar les poblacions amb menys recursos.